El projecte FIND, de fet la paraula FIND són les sigles de Fake Information in News Around Europe. És un projecte que vam engegar fa uns 3 anys amb un grup de professors de l'Institut on treballo, l'Institut Pau Vila de Sabadell, i aquest grup de professors que treballàvem entorn al plurilingüisme vam pensar de fer un projecte Erasmus internacional i doncs un dels professors ens va donar la idea, ell ho estava treballant des de ciències, des de física i química, ens va donar aquesta idea i entre tots vam pensar que era una bona idea tractar aquest tema dels fakes i de les fake informations i buscar altres maneres de poder-ho tractar a l'aula, no només des de les ciències, sinó també des de les àrees de matemàtiques, des de l'àrea de tutoria, des de l'àrea de llengües. I bé, doncs d'aquí va sorgir la idea i ens vam associar amb 3 països més d'Europa perquè vam veure que donava sentit fer-ho amb altres països i amb alumnes d'altres països perquè això dels fakes i de les fake informations no és una cosa aïllada que ens afecti només aquí, sinó que ens afecta a tots els països i a tothom, de tot arreu, i que per tant donava sentit que ho poguéssim tractar de manera conjunta. Doncs vam elaborar una sèrie de material que faríem servir amb el nostre alumnat a cada país, material en anglès o també material en cada idioma del país, i després vam establir una sèrie de visites en què una sèrie d'alumnat feien com d'ambaixadors de cada institut i viatjaven als diferents països per fer activitats conjuntes en equips internacionals i després elaborar una sèrie de productes, de notícies que després portaven a cada institut i explicaven als seus companys què havien après i ensenyaven el que havien elaborat. I creiem que gràcies a aquestes activitats i a aquest projecte tenim un alumnat que té un esperit més crític amb la informació que rep, que és més conscient del que es troba en aquest món tan complex en el que vivim i que té més eines per poder afrontar aquesta complexitat.